Doncs bé, bon vespre a tothom, benvingudes i benvinguts a aquest acte del maig literari de l'Agrícola. Avui, com ja sabeu, presentem aquest llibre, Ànima de Sal, d'en Jordi Sadó. En Jordi Sadó, nascut a Barcelona, va començar a treballar als 13 anys, com jo, però llavors gairebé tots començàvem entre 13 i 14 anys. Sou de la frase famosa, jo a la teva edat ja treballava, jo als 14 anys ja treballava. No ho he dit mai, això, però vaja. I va començar fent de guia turístic, cosa que li va permetre també fer viatges i, per tant, conèixer una mica de món que després reflecteix força en les seves novel·les. Ha treballat també en la docència, en una acadèmia suïssa ensenyant castellà, i en escoles privades, és llicenciat en Filologia Catalana i durant un temps va estar al Departament d'Ensenyament, treballant en un càrrec del Departament d'Ensenyament i després va retornar una altra vegada a la seva vida d'ensenyament a les aules. Ha guanyat diversos premis literaris, ha publicat més de 1.000 articles. De fet, jo el vaig conèixer, avui ho he repassat una mica, et vaig conèixer l'any 2008, presentant Llengua i Identitat Nacional, que era un recull d'articles. I allà vaig conèixer el Jordi Sadó. Han passat uns quants anys, estem més o menys igual, el 2008, més o menys. Actualment està jubilat, com jo també, exactament igual, però exerceix de jutge de pau. De jutge de pau a on? A l'Ametlla. A l'Ametlla de Vallès. I avui parlarem d'aquest llibre, d'Ànima de Sal. Ara l'Anna, que és la que en sap més, doncs ens farà una mica d'introducció del llibre. Endavant, Anna, com vulguis. Molt bé. Doncs, aquest llibre està publicat a Viena i és una aventura divertida perquè és ja com una mena de viatge, però hem de parlar de dos viatges. Un viatge, diguem-ne, més real i un viatge més interior que fa el protagonista de la novel·la, que es diu Antoine. I l'acció passa a la Segona Guerra Mundial i al far de Carrança, a Xile, que ja l'anireu veient, que crec que és de les primeres imatges que sortia, no? I l'Antoine va lluitar a la Primera Guerra Mundial i té estrès posttraumàtic i quan comença aquesta Segona Guerra doncs decideix que se'n va de França i que ja hi tornarà quan acabi el conflicte. Per tant, aquí teniu el viatge físic. I arriben allà i no us ho explico la novel·la, per circumstàncies acaba fent de faroner d'aquest far de Carrança i tindrem que acompanyarà aquest far un mar molt potent, que és el Pacífic, que no sé a Carrança si el Pacífic és fred o no, però hi ha una vegada que només vaig gosar posar-hi els peus, Jordi, vaig quedar garrativada i no m'hi vaig poder banyar de fred que feia. Ara deu dependre de l'alçada. Com és el sud, més fred. En aquest far, com us podeu imaginar, hi ha tot un component que agafa un cert protagonisme, que és la solitud. Un altre component que també agafa protagonisme és la boira. Hi ha moments que la boira va caient i veureu que això us portarà cap a no tenir clar què està passant. La boira ens amaga alguna cosa. I a més, per acabar de reblar el clau, hi haurà un gos que es dirà Niebla, perquè, esclar, allà s'ha de dir Niebla, boira, no sé si ho sabrien dir. I tot això, amb l'Antoine, l'ajudarà a recuperar la salut mental. I això, m'agradaria fer un petit parèntesi i dir que, doncs, home, està molt bé que a les novel·les posem aquesta cosa que és tan tabú de la salut mental, no? Que en parlem una miqueta, no? I una mica aquest background de la guerra jo crec que també ens mostra l'estúpida història de la humanitat
que fixeu-vos que la nostra història és la guerra d'aquests contra aquests, etc. I doncs una cosa és la història i l'altra són les persones i els traumes que això ens origina a les persones, no? I també, paral·lel a la història europea, diguem-ne, també hi ha coses de la història de Xile que el Jordi sembla que coneix molt bé. Per exemple, parla del terratrèmol que hi va haver l'any 39, després parla d'un naufragi d'un vapor que es deia el Cazador a les costes xilenes i aquest vapor va tenint, entremig d'aquesta boira, tot un cert protagonisme. Després hi ha una cosa no demostrada, però que a mi em va agradar molt de llegir la novel·la, perquè jo no sabia, però vosaltres, que sou més cultes de jo potser ho sabeu, però diuen que hi va haver un desembarcament de submarins que eren de l'Alemanya nazi, plens de militars, perquè es poguessin refugiar a Sud-amèrica i doncs passés tot desapercebut, no? I això d'alguna manera també hi és a la novel·la. Per tant, penso que a part que hi ha una història molt bonica, també hi ha un treball d'investigació, de rigorositat històrica, etc. I una de les coses que penso que és un dels forts, que ja us n'he parlat una mica, són els personatges i especialment el protagonista, l'Antoine, que és un antiheroi, no és un cavallà a triomfar, etc. No? Jo diria una mica pusil·lànime, una mica caga dubtes, etc. Una persona tendra, una mica com si fos la cara femenina d'un home, no? I amb això també penso que tornes a trencar una mica de tòpics, no? Parlar de salut mental, parlar de posar un heroi que podria ser un nou paradigma de la masculinitat. Té una dona que es diu Sophie, que és el paller de la casa, que té cura del fill. Quan hi ha moments difícils aquesta dona és una mica capdavantera, sap resoldre. El fill i el pare tenen una relació complicada, acaba amb problemes amb circumstàncies tràgiques, però és que quan comença la novel·la la mare i el fill són morts i ell juga molt bé per captar-te amb aquestes retrospeccions que ens fas anar d'aquí cap allà i d'allà cap aquí, no? També voldria citar que els personatges secundaris són un elenc de personatges que estan molt ben treballats. Per exemple, un amant que té, que es diu Carmen, doncs és una dona molt sensual, molt maca. Però llavors, per exemple, uns propietaris que l'ajuden, que es diuen Don Guillermo i Doña Margarita, doncs són una mica la part més humana, la part més solidària, gent senzilla, que potser són una mica el contrapunt a aquesta xalabramenta que tenim els humans, que doncs, no sé, sembla que no sapiguem fer res més que guerres, no? Però que per altra banda hi ha aquesta part més humana. I després hi ha un personatge que no és personatge, però que és el far, que ja és a la portada del llibre, ja té el seu protagonisme, i que el far és el que ajudarà a curar una mica l'Antoine, no? I ell doncs va per allà i cada dia ha de passar l'informe del que passa a la capitania. I llavors aquí sortiran elements com unes plomes, que quan ho llegiu ja veureu que són rellevants, o sigui que tota la novel·la està com salpebrada de petits detalls que acaben sent detalls emblemàtics a la novel·la, no? És una novel·la que té 23 capítols i una pila i que, encara que passa molt a Xile, bàsicament, però també la França, hi ha moments molt durs i molt crus de la guerra i que, per tant, penso que et frapen i que t'enganxen a la vegada, no? I després també hi ha coses de la cultura xilena que jo no sabia ni coneixia, fa servir paraules que jo no he sentit mai,
que no sé això com et vas documentar, potser després ens ho pots explicar una mica, i que paral·lelament a això, a les novetats del llenguatge, doncs també hi ha un treball lingüístic molt ben fet i molt ben treballat. I amb això acabaria la meva introducció, dir-vos que us animeu a llegir-lo i que gaudireu de terres llunyanes per descomptat. I Jordi, si vols, abans de llegir algun fragment, si vols afegir alguna cosa, i llegim algun fragment i després el Jaume i jo li preguntarem més coses i així aneu sabent una mica més. Com vulgueu, si voleu llegir ara o en tot cas després de les preguntes, el que de les vulguis. Preguntes que m'hàgiu fet i del que hàgiu Anem parlat. Anem preguntant. Doncs vinga, som-hi. Bé, comencem una mica per la localització. O sigui, l'Anna ja ens ha dit que això passa a Xile, que passa al Mar Pacífic, al Cap de Carranza. No sé si això té a veure amb la teva feina de guia, és a dir, si ja venies una mica documentat, però més enllà d'això, com t'apareix aquesta història? És a dir, com et ve al cap de fer aquesta història? Per què la col·loques a la Segona Guerra Mundial? Per què el protagonista és francès? Bé, Quin sentit té tot a això? veure, quan jo em vaig plantejar fer aquesta novel·la, de fet, no em vaig plantejar fer una novel·la, sinó que em vaig plantejar fer un conte de 10 o 20 planes. El que passa és que me'n van sortir 200. Llavors, esclar, un diu, això no és un conte, és una novel·la. Sí, em vaig equivocar d'un 0. Bé, llavors, a partir d'aquí, jo, al principi, el protagonista havia de ser un català i la guerra havia de... Jo el que volia era fer un llibre sobre una... que vol ser un al·legat contra la guerra i contra el militarisme, d'acord? Llavors jo em vaig plantejar fer això, no? Un llibre on sortís la guerra i la guerra que tenia més a la vora era la guerra espanyola i per tant, en principi, el conte, perquè era un conte a l'inici, estava fet durant la guerra espanyola. Llavors, què va passar? Doncs que quan vaig haver escrit 2 o 3 planes em vaig adonar que em decantava ideològicament. I jo no volia decantar-me ideològicament, evidentment jo tinc la meva ideologia, però no volia que això sortís en el llibre, sinó perquè el que jo volia era fer un al·legat contra la guerra en neutre, és a dir, en abstracte, contra el fet de la guerra, contra el concepte. I, per tant, com que em decantava, vaig pensar, això no funciona, no ho puc fer amb la guerra espanyola, perquè estic a favor d'un bàndol i no funcionarà això. Llavors vaig decidir anar-me'n a fora d'Espanya i me'n vaig anar a Alemanya. Llavors el protagonista era alemany. Què va passar? Que també em decantava. I llavors vaig decidir que el protagonista fos no alemany tampoc, sinó un aliat. I vaig pensar, mira, més a la vora, en francès. I a partir d'aquí, doncs... Llavors, què va passar? Doncs que com que jo necessitava que el llibre fes una referència, que hi hagués una referència constant a la guerra, perquè si no el llibre no té sentit, perquè és un al·legat contra la guerra, evidentment necessitava que hi hagués una guerra, però necessitava que aquesta guerra no es veiés gaire. Què vaig fer? Fer-lo fora. Llavors, el protagonista, veient l'any 38, quan comença el llibre, veient que s'acosta la guerra, marxa del seu país i se'n va cap a Sud-amèrica. Clar, quan tu te'n vas cap a Sud-amèrica, en vaixell, tens moltes possibilitats, si no tens cap destí, tens moltes possibilitats d'arribar a Xile, perquè tota la costa americana és Xile, no? I per això està a Xile. Simplement també m'interessava que fos un clima que no fos gaire diferent del d'aquí, perquè ja tens prou enrenou amb el canvi d'estacions, que surt, per exemple, la verema, i la verema allà és el febrer i el març. Vull dir, són coses que has de tenir en compte tota l'estona, no? Si a sobre l'hagués col·locat doncs, a baix, no, la Tierra de Fuego, o en llocs així que fa molt fred, doncs m'hagués complicat la vida. Vaig estimar-me més que fos més proper, més nostre, no? I per això ho vaig fer en aquest punt, que és la costa aproximadament central de Xile. I res a veure amb que fossis guia? Res a veure. Res a veure. Sí que és cert que m'agrada molt viatjar i els viatges m'agraden i m'han agradat sempre, però potser per això també jo amb els meus llibres me'n vaig lluny sempre, perquè els altres llibres que he fet també m'han anat lluny, però no necessàriament la feina de guia. Parlem ara de com l'has construïda una mica, no? Jo ja he dit 23 capítols, l'epíleg, però hi ha com una mena de narrador omniscient que juga i et fa jugar tu com a lector amb el que et deia de les retrospeccions, que penso que és un punt a favor de la novel·la, no?
Però per què aquesta tria estilística? Mira, de fet, si llegiu el llibre, al començament us sentireu un pèl desorientats, perquè segurament direu, què està passant aquí, no? Perquè una persona que arriba en lloc... Perquè, a més, la història, o sigui, el primer capítol comença... O sigui, el primer capítol és gairebé, diguéssim, si la història té quatre quarts, doncs comença el segon quart ja. És a dir, que ja han passat moltes coses abans de les imatges que surten o dels esdeveniments que s'expliquen en el primer capítol, no? I per què faig això? Perquè em sembla que és un bon recurs per captar l'interès del lector. Si el lector es va preguntant constantment què passa aquí, això no ho entenc, vaig a continuar llegint, no deixa el llibre, que és el que no m'interessa que feu. Dues imatges claus. Una és el far i l'altra és el mar. Fixeu-vos amb la portada del llibre, el far i el mar, amb aquest xicot que està aixecant. Sí, està aixecant el mar. Ei, això sí que no m'ho esperava. Alerta. Quina simbologia recull aquest? A veure, el protagonista és un enamorat del mar, ell és un pescador, i llavors aquest pescador és, ja dic, un enamorat del mar. Però resulta que el mar, com que li agrada molt, és un element de la natura que li ha portat molta joia, però també hi ha perdut coses al mar. I llavors, de fet, la portada aquesta se la va inventar l'autor, que és el meu fill, per cert. I el que fa l'Antoine aquí és aixecar el mar per veure si pot recuperar alguna cosa de les que ha perdut i també per veure si en troba algunes d'aquelles que tant li agraden. És una metàfora, oi, si voleu? Però aquesta és la representació. I la torre és present perquè jo diria que la torre és un personatge més. És un personatge més de la novel·la. Ell li té por al far. Ell li té por a la torre, sí. Estic buscant ara una cita. Bé, sí. Ja que hem dit de llegir, ho llegeixo ara, que és molt pertinent, no? La torre dic que és un personatge també, no? Diu així, aquella torre que a vegades semblava tenir vida pròpia i que amatent vigilava de nit. I sempre aquell silenci feixuc, encastat dins el so insistent de les onades que en certs moments el tornava goig. Per això, quan més sol es trobava, cridava. Cridava amb totes les seves forces a un vent que no el volia escoltar perquè sovint li apagava la veu i se l'enduia mar enllà o cap a les muntanyes on es devia perdre inútilment. Però necessitava sentir la seva veu malgrat la reacció de la gossa que en aquestes ocasions s'esverava i bordava sense descans fins que l'Antoine, exhaust, deixava de cridar i queia de genolls, sovint somicant, i llavors consolava la gossa i s'hi abraçava i li feia tot de moixaines que l'animal agraïa perquè tot havia passat. No he llegit el paràgraf que volia llegir, de tota manera, perquè, sí, bueno, ja el trobaré. Aquí, sí. Aquí. La torre simbolitza tot allò que ell voldria ser, i també és la seva guia. És a dir, el model de comportament de la torre és el que ell voldria tenir. Perquè és un home molt insegur, que li han passat moltes coses i s'està intentant trobar a si mateix, no? Bé, es trenca una finestra perquè hi ha una tempesta, diu, referent a la llum del far, diu, cada cop que passava per damunt seu es produïen uns instants d'intensa resplendor a l'exterior. Era una resplendor cega, però una resplendor que tan sols servia per il·luminar l'interior de l'habitació, perquè al de fora, la boira, espessa, amagava els objectes i tot apareixia blanquinós i desdibuixat fins que havia passat la llum. L'Antoine va tenir la impressió que aquell ull únic l'interpel·lava, que posava davant seu aquella barrera de ceguesa perquè no pogués mirar més enllà d'ell mateix. Introspecció, No havien passat ni 5 minuts després d'haver apedaçat la finestra que el va sobresaltar novament un estrèpit encara més fort. Una descàrrega elèctrica havia anat a parar al parallams de la torre. Va ser ben bé com si hagués caigut una bomba damunt la casa i la torre va cridar amb veu de tro. Semblava que s'hagués escardat de dalt a baix. Va mirar per la finestra. Era encara allà, fermament plantada, sencera i arrogant,
escrutant la nit amb la seva mirada rodona, altiva, sense acusar gens ni mica el terrible trasbals atmosfèric que sacsejava l'indret. I aquell ull lluent capaç d'il·luminar-ho tot. Amb això vull l'has personificat. perquè la Torre actua també, no? La Torre també és un personatge. No sé si t'està també un rotllo aquí. Sí. Hem parlat que ell en cert moment li té por a la Torre. Sí, en un moment fins i tot ell ho explicita. Hi ha un moment en què passa una cosa també i es queda mirant la Torre i li diu, em fas por. Sí. Jo, quan t'he exposat una mica les coses que a mi m'havien impactat, t'he dit dues coses que m'agradaria que ens diguessis quina voluntat hi havia aquí darrere. Que una era aquest antiheroi, aquesta sensibilitat, aquest home feble, aquest nou paradigma masculí, i l'altra que també t'he dit és el tema de la malaltia mental. Un home de la Segona Guerra Mundial s'espera que sigui una mica macho alfa, no? Potser no tant, però doncs si ha d'anar a lluitar i matar, no? I tu, en canvi, ens dones un tipus de personatge diferent, a més malalt, que se l'ha hagut d'ingressar en algun moment. Et va bé per la creació del personatge o ens envies un missatge en aquest sentit? Mira, això que dius del mascle alfa, crec que això és un prejudici que tenim nosaltres, tots, en general, sobretot que ens l'han transmès les pel·lícules americanes de la Segona Guerra Mundial. Quan van venir la tongada de pel·lícules de Vietnam, ja no era tan així, perquè aquesta la van perdre, la guerra aquesta. En canvi, l'altra, com que la van guanyar, se sentien molt... I també era una altra època, oi? Abans, quan feien l'entrevista de la tele, m'han preguntat també quines eren les intencions primeres del llibre i els he explicat doncs, això, no? Que vol ser un al·legat contra la guerra, però alhora també vol ser una constatació de la feblesa de l'ésser humà, una constatació de la feblesa i alhora també de la capacitat de superació que té l'ésser humà. Perquè l'ésser humà és com una mena de... Jo sempre poso aquest exemple, com una mena de vaixell de paper que el deixes damunt d'un corrent d'aigua i vés a saber què li passarà, no?, en aquell vaixell. Si topa casualment per atzar, toca amb una pedra o es tomba, li pot passar qualsevol cosa o pot arribar al final, no? Al final també per això, al final és el final també. Vull dir que, no? Una miqueta són aquests tres vessants, no? D'una banda l'al·legat contra la guerra, però també aquesta visió doble de l'ésser humà com a ésser sotmès al destí i, d'altra banda, també amb una certa capacitat de superació. En la novel·la anem trobant diferents aspectes, com per exemple les relacions entre el pare i el fill. També hi ha un amor, diguem-ne, impossible, per entendre'ns, i a mi també em va interessar molt la relació amb el camperol, que ell ha de fer una hora caminant des del far per trobar-se, em sembla que es diu Diego, amb el Diego. Que, per cert, aquesta relació, al final del llibre, que no us ho explicaré, al final del llibre és un final molt obert. És a dir, és un final que es pot interpretar de moltes maneres. L'heu de llegir, perquè ara us he deixat la incògnita aquesta del final del llibre. La relació amb el camperol, el Diego. Bé, el Diego és una persona que, si ens hi fixem una mica, té unes característiques semblants, una personalitat semblant a la del protagonista. És un home que viu sol, és un home que està sol, el protagonista també està sol al far. És un home que té mala relació amb els fills, en té 3, i ell en té només un, però és igual, el problema és el mateix, semblant. És un home que vidu, per tant, que se li ha mort la dona, com amb ell, que també se li ha mort la dona. I és un home que, per tant, una mica s'enfronta a la supervivència pròpia. I llavors, totes aquestes característiques que el fan semblant a ell, fan que aquest home, en Diego, pugui ser com una mena de mirall d'ell mateix, una mena de lloc on reflectir-se ell mateix. I, per tant, actua com una mena d'alter ego del mateix protagonista. De tal manera que, amb les múltiples converses que té amb el Diego, que sempre són converses
profundes, converses sobre el que li passa, sobre la seva manera d'enfocar les coses. Són converses a partir de les quals ell evoluciona i d'alguna manera el que fa és que està parlant amb si mateix. En el llibre crec que hi ha una feina molt gran de documentació. Sí. És a dir, evidentment parles de Xile, l'Anna ja ho ha dit, tradicions, la forma, el dialecte del castellà que parlen allà a Xile, no és la llengua dels 300 milions, per entendre'ns, vull dir, és un castellà diferent. El far, és a dir, el far, ara pots documentar de com funcionen els fars actualment, però és que aquest far és molt antic, per tant, de fars d'aquests no en deuen existir ja, per tant t'has de documentar. Com ho has fet? Com ho has fet tot això? Doncs documentant-me perquè la veritat és que sí que hi ha un treball de documentació, no sé si important, però sí que un treball que em va costar hores. Em va costar hores i, per exemple, haver-me de posar en contacte amb determinades persones. Per exemple, vaig estar en contacte amb el faroner de la Mola, de les Balears, perquè jo volia... Perquè, clar, jo crec que no he estat mai en un far. O sigui, no sé com funciona un far ni sé com és per dins. M'ho imagino, però no, tampoc. I com que, a més, volia que la història fos versemblant i que en fi, que tingui el seu fonament, no? Doncs em vaig posar en contacte amb el faroner de la Mola perquè m'expliqués una mica quina feina feia un faroner, que tampoc tenia gaire idea. Però, esclar, tu ara et pots pensar, sí, home, més o menys la feina d'un faroner ja la saps, però quan es tracta d'escriure sobre això i d'anècdotes concretes i coses concretes, penses, ostres, vols dir que això un faroner ho fa o no ho fa? I dubtes, no? I llavors, per això em vaig intentar documentar amb el faroner de la Mola. Vaig parlar amb ell, un home molt amable, però em va començar a parlar d'elements tècnics i recursos que és impossible que en aquesta època els tinguessin, perquè és l'any 40, i em va valer per algunes coses, però la veritat és que no vaig poder. I vaig haver de posar-me en contacte amb l'Armada xilena. Em va atendre un tinent, que era el comandant en cap, diguéssim, de la capitania de la ciutat de Constitución, que és on passa això, i em va explicar tot de coses. També vaig parlar amb el director general de turisme de la ciutat de Constitución i també em va enviar fotografies, em va explicar algunes d'aquestes són les que es veuen aquí. Després també m'he hagut de documentar, per exemple, sobre la malaltia que té ell, perquè és una malaltia, en fi, perquè a veure què és el que sent una persona amb aquesta malaltia, quines possibilitats de curació té, quina medicació de prendre, tot això, en fi, jo no ho sabia i tampoc... Després deies tu abans sobre les tradicions de Xile. També m'he hagut de documentar sobre les tradicions de Xile perquè jo no he estat mai a Xile. I nosaltres pensant que sí, perquè havies estat... Doncs si he aconseguit enganyar-vos en aquest sentit, un èxit. Però no hi he estat mai i llavors també m'he hagut de documentar. El treball, diguéssim, el dialecte del castellà que es parla, en fi, jo soc de professió lingüista i això potser m'ha costat menys, no? Perquè, en fi, coses ja les sabia i tal. I no sé què més, vull dir, la brema, per exemple, la brema també és un... Aviam, la brema tothom sabem el que és, però quan es tracta d'explicar què està fent en aquell moment el protagonista, doncs penses, vols dir que de feina, però què ha de fer exactament, no? I te n'has de documentar, no? En fi, no sé si hi ha més coses, però vaja, sí que hi ha un treball darrere de documentació important. El dialecte aquest del castellà, per exemple. Soy mujer casada y mis vecinos son muy sapos. Sí, això. Muy sapos, tafaners. Tafaners, sí. Molt tafaners. Ells diuen sapiar. Sapiar vol dir això, tafanejar, Sapiar, sí. I hi ha més coses d'aquestes. Abans ja he parlat una mica de la boira, de l'ambient aquest sinistre, etc. I tu dius, jo volia fer en certa part una novel·la històrica, però jo penso que hi ha moments que t'acostes a la novel·la simbòlica. Clar. Per què no ens ho expliques això? Aquesta atmosfera inquietant, poc real, que tu allà el lector penses, ostres, ara què, no? I que fins i tot t'angoixa com a lector. Mira, una novel·la històrica diria que no és, perquè no hi ha tants elements històrics que tinguin una incidència directa en el llibre o en la història com per poder ser considerada una novel·la històrica. Sí que és cert
que s'inscriu en un moment molt determinat de la història, perquè la novel·la passa entre l'any 38 i el 46, aproximadament. Per tant, és tota la guerra i una mica els precedents de la guerra, no? Bueno, ara no sé, què m'has preguntat? Sí, consideraves que era també una novel·la simbòlica. Sí, i llavors és una novel·la molt introspectiva. I llavors és cert que això que dius d'aquestes coses que passen, perquè passen coses misterioses, passen coses que a vegades... A veure, jo soc del parer que quan un lector agafa la novel·la d'un autor, aquella novel·la deixa de ser una mica de l'autor i passa a ser del lector. Per què? Doncs perquè quan jo escric d'acord amb la meva manera de fer, amb la meva manera de pensar, amb les meves experiències prèvies i amb el meu ésser, tot jo. Però el lector també llegeix segons la seva manera de pensar, segons la seva manera d'entendre les coses, segons la seva idiosincràsia pròpia. I, per tant, és probable que hi hagi alguns desajustaments entre el que diu el lector i el que diu l'autor. I això és bo que passi, perquè el lector es pot fer més seva la novel·la. Si la novel·la, entenc jo, perquè després pot haver-hi tendències diferents molt respectables, però si la novel·la és excessivament estanca, si tu dones les coses massa fetes, el lector se sent constranyit i pot no implicar-se en la novel·la. En canvi, si tu deixes que el lector estimi una possibilitat que tu li deixes oberta i ell decideixi que allò és el que li sembla amb ell que és, doncs segurament el lector estarà més implicat en la novel·la, no? I això passa sobretot amb una sèrie de fets que tenen lloc que es presenten com al·lucinacions però que podrien no ser-ho i podrien ser elements potser esotèrics. Mireu, fins i tot m'han arribat a comparar aquest llibre. Bé, no me l'han comparat, però sí que m'han dit. Quan vaig començar a llegir aquest llibre em pensava que t'aniries cap a la pell freda. No? Perquè si heu vist, si heu llegit bé, és l'escenari, i també tot el misteri que hi ha a la pell freda. Doncs bé, si coneixeu la història de la pell freda, no té res a veure, no té absolutament res a veure perquè no hi ha tanta fantasia, diguéssim. Però sí que hi ha elements que jo deixo oberts i el lector pot decidir si allò és una cosa o és l'altra. I la novel·la li funcionarà igualment. Jo crec que en aquest sentit, crec que era en Joan Fuster que deia que no importa el que tu interpretis com a lector d'un llibre, si el que interpretes és diferent del que volia expressar l'autor. Vull dir, perquè precisament és obert. I a mi em va passar amb el final, aquest final que us dic, perquè jo ho vaig interpretar d'una manera i la seva intenció era una altra, però bé. Però la meva intenció era, és a dir... No ho diguis, No, si jo... Sí, efectivament, la meva intenció la concepció de la història per mi és una. El que passa és que jo també vaig deixar el final així perquè el lector també una mica decideixi quin és el... És un final obert. Molt poc obert, perquè al final, vull dir, és un detall que és obert. Però és molt impactant. És impactant, crec que la intenció era aquesta. Hem parlat d'un al·legat contra la guerra o contra les guerres, o contra la guerra en general. Hi ha moltes altres qüestions en aquesta novel·la. Amb què creus que ens hauríem de quedar d'aquest llibre? O què t'agradaria més a tu que ens quedéssim d'aquest llibre? Mira, hi ha un moment que és, jo diria que la novel·la arriba al clímax més alt, que és un moment d'una batalla. Només n'hi ha una. En tota la novel·la només hi ha un moment que passa en el camp de batalla. I aquest és un element molt impactant. Si ens quedem amb això i amb tot allò que penja d'això, perquè és un moment en què es produeix un assassinat, en ple camp de batalla es produeix un assassinat, si ens quedem amb això i també amb el que ve abans, que és la vivència que té ell com a soldat, ara no sé si ho trobaria, de ser tan sols un granet de sorra dins d'una multitud que importa molt com a multitud, però no pas com a individu. Les individualitats són insignificants. El que importa és la suma d'aquestes individualitats i que aquestes individualitats no pensin
i facin simplement allò que se'ls mana. La sensació que se li produeix en el protagonista és tan descoratjadora que seria, diguéssim, una de les coses que entenc que voldria que es quedés el lector. I ja que parlem de coses que t'ha dit el Jaume, que es queda el lector, t'hem fet una sèrie de preguntes. Hi hauria alguna cosa que no t'hem preguntat, Jordi, que t'agradaria comentar i que creus que és, no sé, emblemàtica o important a la novel·la o que volguessis dir? I si no volguessis dir res, que et sembla que ho hem treballat bé, si volguessis llegir alguns fragments i amb Sí, això si voleu tancaríem. podem llegir i potser se m'acut també alguna cosa a dir. Però, a veure, m'agradaria trobar aquest fragment de... Això, mira, doncs perfecte. Mira, te'l saps bé, el llibre, Jaume? Bé, diu així, fa referència a aquest sentiment que té perquè ell és un soldat, no? Diu, tal com ell ho vivia, els soldats eren ensinistrats en el convenciment que la pròpia vida era tan sols un tribut a pagar a la pàtria, que havia de quedar prou compensat amb l'honor d'haver-la sabut entregar heroicament, que l'obligació de tot francès era de no mirar d'estalviar esforços quan es tractava d'una situació de guerra on hi havia tant en joc. Era sobretot aquell esperit patriòtic que es respirava, aquell sentiment de pertànyer a una col·lectivitat on l'individu era un punt insignificant, un sentiment a través del qual es percebia que la pròpia vida no era un bé superior que calia preservar, sinó un recurs que s'havia de posar a disposició de l'objectiu que les autoritats militars decidissin que era prioritari i que havia de passar per damunt de tot. La pròpia vida, doncs, no era respectable si no era en funció del rendiment que pogués oferir als objectius militars del moment. I aquesta era una percepció que obsedia l'Antoine, que no se sentia protegit ni valorat com a ésser humà, sinó, en tot cas, com a membre insignificant d'una col·lectivitat confegida amb individus sense rostre, sense ànima, sense nom, sense història i sense vida pròpia. I tots ells esdevenien, així, individualment prescindibles. En aquest sentit, el títol, que és Ànima de Sal, si voleu, puc explicar una mica què vol dir aquest títol. Aviam, el títol té dues parts, diguéssim, ànima i sal, no? Ànima, perquè és una novel·la introspectiva, perquè és un viatge cap a l'interior de si mateix i en aquest sentit doncs queda prou explícit. Sal per què? Per dues coses. Primer, perquè la sal és una sinècdoque del mar, una metàfora del mar, perquè el mar és salat, però també perquè la sal és un element que és capaç de curar i de conservar, no? I també perquè és un element molt preuat. La sal, antigament als treballadors se'ls pagava amb sal, i d'aquí ve la paraula salari, no? I per tant, la sal era un element molt preuat, però perquè la sal també té aquesta capacitat de curar. Però la sal, quan cura, cou, fa mal. Tot i així, cura. I aquesta és una miqueta la metàfora del que vol dir perquè l'ànima és de sal, perquè està feta amb sal, està feta a base de patiment i està feta a base d'una evolució que ha costat molt d'aconseguir. Anna, alguna cosa més o no, deixem ja et deia, si tu volies fer, si no, doncs ho deixem així. No sé, ara no se m'acut tampoc res. Bueno, és que t'hem preguntat quasi tot. Si teniu preguntes, això sí que podríeu fer, si el públic té preguntes. Si algú l'ha llegit o el voleu preguntar alguna cosa. Preguntes o comentaris. Sense fer spoilers. Sense fer spoilers, si algú l'ha llegit. Tots alhora no podrà ser, O sigui que sempre has de vigilar perquè... Home, s'abalancen, no hi ha manera. Jo l'he llegit i jo m'ho vaig passar superbé llegint-ho. No sé, em va agradar, té un toc de misteri, també, a més de tot el que ja he dit, que a mi em va resultar agradós. Jo vaig tirar per les meves històries... Explica-ho, que jo sé el que vas a dir. Jo li vaig trobar un punt d'esoterisme. Ah, sí? Sí. No l'he trobat? Sí. Home, ara que ho dius potser sí, però no m'ho havia plantejat gens. Passen coses que es podrien atribuir a esperits. De fet, jo vaig pensar, mira el Jordi, tindreu esperits aquí. És cert que tal com deixo les coses, és una interpretació possible. Clar, sí. És una És que tu, Marta, ets una mica propensa
a creure ja. Sabem que t'agraden aquestes coses i tu quan llegeixes veus, bueno, com tu has dit molt bé, no? Jo no he agafat la novel·la, la deixo que no passi a la Guerra Civil perquè em decanto, no sé què, perquè jo tinc una ideologia, doncs tots tenim un background personal. Però és que I ara que ho dius, no, vull dir, penso que té sentit. A veure, això ho he fet, i m'ho vaig llegir moltes vegades perquè també li vaig presentar el llibre a Barcelona, i era, allà ho podies llegir, allò, i està fet en picardia. Sí, és veritat. És veritat no només una vegada, no, diverses vegades. Cada vegada. Està fet en picardia. Inclús la bosseta, no? Ja tot allà... Que si es mora, que si no sé què, de cop es recupera. No expliquem res. No l'encén tant. De fet, en aquest sentit, us he de dir que em va cridar, precisament el tenir allà a ETV, allà a ETV, un altre cop perquè em va cridar el Sebastià Darbó. Perquè li va semblar que la novel·la tenia prou de misteri i d'esotèric com perquè... En fi, però no us penseu, no és una novel·la esotèrica, per molt que digui la Marta. No ho és, No, és algun moment. Hi ha moments que pot semblar això i pot no semblar-ho. Exacte. Jo crec que és això que dèiem de com interpreta el lector, no? És a dir, una persona que, com tu, que segurament està interessada en els temes esotèrics, doncs capta aquesta possible intenció de l'autor. En canvi, els que no estem tan interessats en això, ens passa més de llarg i ens hi fixem més en altres temes o en altres. I si hagués de dir alguna cosa que no m'hagi preguntat, sí que la vull dir. Us heu fixat, bueno, si no l'heu llegit no, però us veureu que la novel·la està escrita en 3 llengües, fins i tot es podria dir que en 4. Perquè hi ha una sola paraula en una llengua local de França, que és el païtubí, que és d'on és ell, no? Ell és del Poitou, però només hi ha una paraula d'aquestes, Però llavors la novel·la està escrita en català, que és la llengua base, diguéssim. També hi ha paràgrafs escrits en castellà perquè la cosa passa a Xile, i també hi ha coses escrites en francès perquè ell pensa francès, o a vegades ell es comunica amb la seva família i ho fa en francès, no? I llavors veureu que tot està traduït a peu de plana, fins i tot els trossos en castellà. I això sempre se m'ha cridat l'atenció, no? Per què tradueixes els trossos en castellà si ja els entenem? Mira, doncs us he de dir que els tradueixo en castellà, primer perquè em fa molta ràbia que es pressuposi que un catalanoparlant ha de saber castellà per força. I n'hi ha que no el saben. I el dia 23 d'aquest mes tinc una trobada amb gent de la Catalunya del Nord i em plaurà moltíssim dir-los que, en fi, també perquè ho he fet això, perquè és que realment hi ha catalans que no parlen castellà ni l'entenen, no? Pocs, si voleu, però a l'Alguer, per exemple, doncs també hi deu haver gent que parla català i que entendrà aquesta novel·la, però no entendrà, i molt menys el castellà que es parla aquí de Xile, que hi ha coses que no entén ni un que sigui de Salamanca, perquè són coses de Xile. La veritat, però, és que la traducció l'he feta perquè em fa molta ràbia, és a dir, una qüestió ideològica, aquesta sí que és ideològica, és perquè em fa molta ràbia que es pressuposi que les persones que parlem català totes hem de saber castellà per força. Doncs no és així. Bueno, no ho hem dit, però el Jaume parla més de 9 llengües, no, Jaume? Jordi. Jaume, Jordi. El Jaume no en parla gaire. Com que ho han dit. 7 en parlo, 7. I potser per això aquesta barreja lingüística en algun moment, o no, simplement perquè anava bé argumentalment? Home, perquè era coherent amb la història. Sí. Si hagués sigut xinès, segur que no sortirien diàlegs en xinès perquè no en soc capaç. Jo celebro això que has comentat de la traducció del castellà perquè és una mica un canvi de mentalitat. És a dir, nosaltres tenim una mentalitat de poble ocupat, espanyolitzada, si em permets, i llavors, esclar, no pensem que el català també existeix al nord i allà parlen francès, i també existeix a l'Alguer. Evidentment. No, i que hi haurà un dia, quan siguem independents, d'aquí 1.200 anys, que... Abans. Bueno, 1.000. Doncs que passarà que potser la gent no entendrà castellà, però va llegir aquest llibre i l'entendrà. Exacte, perquè d'aquí 1.000 anys encara es llegirà. Oh, i tant, i es vendrà als quioscos, vaja... Una altra cosa que vull dir és que està molt ben tractat el tema
de la guerra, perquè és una lagar contra la guerra i no parla gaire de la guerra, però aquí és allà tota l'estona bategant amb molts fronts. I això fa que tu pensis, t'obliga a pensar-hi. I els trossos que perfilen més la guerra per mi són duríssims. Sí, són duríssims. Vull dir que no sé si... Hi ha un sol tros, en què Bueno, doncs aquest a mi em va tocar molt. Home, és que és un tros dur. Jo diria el més frapant. Clar, però aquest és obvi, però tots els altres que no estan obvi segueix estant allà. Sí, clar. I això està molt ben fet. La guerra sempre hi és. Sempre hi és. Sí. És un llibre que està molt ben escrit. A mi m'agradaria saber aquest objectiu que et vas marcar a priori de voler fer una guerra contra la guerra, com de satisfet n'has quedat... Com de satisfet n'has quedat tu de poder-ho aconseguir? Vull dir, si realment... Com que no podem parlar al final de la novel·la... No. L'has llegida? No. Per això m'interessa saber si tu creus que ho has aconseguit o no. Sí, jo hauria dit moltes més paraulotes. M'hauria enfadat molt més amb els militars, però com que no és políticament correcte no ho he fet. Però crec que sí, crec que estic satisfet amb com ha quedat. El que passa és que això ho puc dir després de sentir les opinions dels que m'han llegit ja. Abans, no sé, perquè un té una visió... Perquè pensa que els llibres, quan tu fas un llibre, potser te'l llegeixes 70 vegades, però no és broma, 70 o més, no ho sé, però moltes. I sempre, no el trobes mai bé. Me'l llegiria ara i ja rectificaria coses. Vull dir que sempre... Llavors, què vol dir? Que te'l saps tant de memòria que quan tu llegeixes un esdeveniment, com que saps què passarà després, no et produeix la mateixa sensació que li produeix al lector. I, per tant, a vegades pots tenir una visió una mica distorsionada del global de la novel·la. I quan he sentit altres persones... La paraula al·legat contra la guerra és una paraula que em van dir, però això és un al·legat contra la guerra. Exacte, és un al·legat contra la guerra. I per això li he dit que és un al·legat contra la guerra. Si no, hauria dit que és un llibre contra... No s'envia acudit la... Però una persona va intuir que efectivament era un al·legat. Per tant, intueixo que potser sí que està trobat. Potser sí que està regit. Assolit, jo crec que sí. Almenys la meva mirada lectora. Doncs res, moltes gràcies. Si voleu que el Jordi us assigni algun llibre i si no, doncs gràcies per haver vingut a tots. I fins la propera. Amb Ànima de Sal hem acabat el maig literari, que ha estat molt agradable i molt plaent. Això del maig literari té ressons de lluita, no? Un maig és un... És veritat. Molt bé, gràcies. Doncs vinga. Gràcies.